Bona tarda, soc aquí amb la Nuri Boquet, que som amics dels campaments del SEC. I bé, això és Can 60, ella vol participar en el projecte, concretament amb una cançó de Lluís Llach que es diu Si arribeu. Si arribeu. Doncs vinga, hem arribat aquí i us la cantem. Si arribeu en la vida més lluny d'on pugui arribar, moriré molt gelós del que m'hàgiu avançat, que no em sabré resignar a no ser el millor vianant, l'atleta més fornit i el més frondós amant. I no em vulgueu consolar, només digueu-me si de cas tot allò que hàgiu vist i jo no podré mirar la fondària dels rius que els meus peus no mullaran, la fragància del cos que no podré estimar, la immensitat d'un cel en el qual mai no he volat, les espurnes d'un foc que no m'hauran cremat, les barques que a la mar no podré amarinar. No, no em doneu consol, no em sabré consolar. I perquè sé que vosaltres anireu més lluny que jo, estic gelós i content, molt gelós i content de la sort que heu tingut, de la sort que tindreu, que tanmateix sé que mai no he estat fornit atleta, ni tan sols digne amant. Només un vianant, només un vianant, només un vianant. Que bé, Uau. molts petons. Gràcies. Gràcies a tu.